quan graves. Bon dia, Catalunya. Bon dia, Catalunya. Bon dia, Catalunya. Avui anem a un dels boscos més famosos de tota Catalunya i que segurament la majoria de vosaltres ja coneixereu. I serà precisament per parlar d'allò que el fa tan especial, els seus arbres. I per això ens acompanya una persona que en sap molt. Així que no ens enrotllem més, comencem el vídeo i acompanyeu-nos a la Fageda d'en Jordà. Estem de camí a la Fageda i encara no hem arribat que ja ens hem trobat el primer animal. En aquest cas, malauradament, és una òliba morta, un dels rapinyaires més emblemàtics de Catalunya. Aquest animal tan bonic cada cop és menys freqüent al nostre territori i és molt important protegir-lo. S'enfronta a perills com atropellaments, que malauradament va ser la causa de mort d'aquest exemplar que vam trobar ja quan estàvem a punt d'arribar al nostre destí. Aquestes aus són especialment sensibles a l'atropellament pel seu vol baix, degut a que les seves principals preses, els petits rosegadors, es mouen arran de terra. Aquesta òliba, segurament, mentre passava d'un camp a un altre, dividit per aquesta carretera, no va poder evitar el vehicle que la va agafar per sorpresa. Les òlibes, però, també com altres rapinyaires i carnívors en general, s'enfronten a un perill devastador, l'enverinament. I no a ells directament, sinó a petits mamífers dels quals s'alimenten, com talpons, ratolins o conills, que poden representar una molèstia pel pagès. De fet, aquests animals són un dels millors controladors de plagues, ja que dintre la seva dieta estan els principals rosegadors causants d'aquestes molèsties a l'agricultura. Conservar-los és una eina fonamental per tal de preservar la biodiversitat, però també per garantir un cultiu sostenible dintre el nostre territori. En uns 15 minuts ja vam arribar a la Fageda, aquest bosc que ara a la tardor adopta aquest ambient de conte de fades. Es situa al Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa, on fa uns 700.000 anys es van començar a formar els primers volcans de la zona, donant lloc a uns 40 que han modelat el paisatge actual. Aquest indret ha esdevingut un lloc de gran riquesa geològica i natural, acollint un munt d'espècies d'interès geobotànic i animal. De fet, s'hi realitzen projectes de conservació i seguiment d'espècies, com ens indiquen aquestes caixes niu que vam trobar, segurament destinades a ratpenats forestals com els noctus grans, el ratpenat més gran d'Europa amb una envergadura de fins a 46 centímetres i que recentment s'ha vist que, tot i ser principalment insectívor, també caça petites aus. Però aquí hem vingut a parlar dels fajos, els principals enginyers d'aquest hàbitat. Aquests generalment els veiem d'aquesta manera, arbres grans amb un tronc llarg i recte. Tot i això, vam anar-ne trobant alguns amb un munt de troncs prims que surten del mateix peu. El Josep, que entrevistarem a continuació, ens explica que això és el rebrot de l'arbre quan ha estat objectiu d'una gestió forestal. Aquesta adaptació a la pèrdua de part aèria de les plantes, per exemple en llocs amb incendis freqüents, permet a la planta rebrotar ocupant més espai fent ombra a la resta de plantes com a estratègia de supervivència. En aquest sentit, el faig és molt competitiu, tenint a més la capacitat de créixer en condicions d'ombra. Però tot això i encara més coses segur que ens les sap explicar millor el Josep, així que donem peu a l'entrevista i esperem que us agradi. Està gravant ja, Vale. Què tal, Josep? És que això de passar-se el micro és duríssim. Ui, li he donat el botó, Queda raro que el micro pola, a veure, tu que ho veus veient. Perquè foca cap aquí. Vale. Vale, doncs ja està, jo crec que ja tenim totes les coses posades. Ja està bé. Val, doncs ens presentem primer, bueno, nosaltres som, ja, això no crec que ens presentem. Sí, nosaltres ja Amb qui estem? Prepareu la intro. Qui tenim aquí, Amb Josep Morando. Bueno, i on estem? On estem? On estem, exacte. Josep? A la Fageda d'en Jordà. Per què estem aquí a la Fageda d'en Jordà xerrant ara nosaltres aquí amb tu? Exacte. Perquè Perquè esteu xerrant amb mi, bona pregunta. Sí. Jo investigo, o el meu TFG i el meu TFM s'han dedicat a investigar tot el que és la genètica i l'estructura poblacional d'aquests boscos. O sigui, això bàsicament en resum és d'on venen, com han arribat aquí i per què estan aquí. Els boscos del faig. Exacte, sí. Perquè podríem considerar que les fagedes són un tipus de bosc habitual en el clima europeu o en el continent europeu? Europeu sí, o sigui, el faig és l'arbre a nivell ecològic i a nivell econòmic un dels arbres més importants a Europa. Val. Però el tema aquí a Catalunya és que estem al límit ecològic d'aquesta espècie i a causa de la temperatura i la precipitació doncs no arriba a latituds tan baixes com les que trobem aquí properes a la costa. O sigui que Catalunya precisament és un molt bon lloc per veure com l'escalfament global està afectant aquesta espècie i els hàbitats que aquests arbres creen, és a dir, les fagedes. Exacte, sí. Aquí també entres tu, has estudiat una mica això, no? Exacte. Sí, o sigui, el meu TFG i l'article que m'ha enviat ara s'ha dedicat a investigar com aquestes fagedes estan adaptades cadascuna a l'ambient on es troben. O sigui, aquí fa una temperatura i hi ha uns nivells de precipitació determinats,
al Pirineu n'hi ha uns altres, i la genètica d'aquesta fageda està adaptada a això, però no està adaptada a les condicions del Pirineu o a les condicions del Montseny. Clar, quan tot això canvia, doncs si està adaptat a un clima i no al que vindrà, tens mala adaptació. O sigui que un faig que ha crescut aquí a la Fageda té una genètica o un genoma certament diferent al que potser té un al Pirineu. Exacte, sí. No a nivell complet, però Sí. vam trobar, doncs, si el genoma són peces, diguem, les lletres, doncs unes 20.000 no, eren unes 10.000 lletres, més o menys, 10.000 SNPs, que es diria. Quantes fagedes tenim aquí a Catalunya? Bueno, sí, però quantes fagedes tenim? A Catalunya tindríem, bàsicament, les que hi ha totes aquí a la Garrotxa, totes les fagedes que trobem al Montseny, al Montnegre, si no us ho creieu, n'hi ha una, Vale. i llavors hi ha totes les que estan a la part del Pirineu, de Conangles, gairebé tocant a França Carlac, i a Virós, l'única que hi ha al Parc Natural de l'Alt Pirineu. Val. I al Cadí també, la de Gresolet. No tenim la sort, potser, del nord d'Europa, on hi hauria fagedes més grans, no? Si no m'equivoco, i aquí en tenim una mica de més petites i no és tan abundant, però m'imagino que al nord d'Europa, això, tenim Cap a Alemanya, si te'n vas de tota la zona centre-Europa, climes temperats, tampoc no els agrada un clima molt, molt fred, perquè llavors ja comences a tenir pi negre o avet, però sí, o sigui, tot el que és així, molta pluja, hiverns freds, estius temperats, va bé. Clar, jo m'imagino que aquí també, aprofitant el clima mediterrani, és molt més interessant doncs, estudiar, doncs, per exemple, l'efecte del canvi climàtic sobre aquestes poblacions, que potser no més a zones més de latituds més altes, que potser no tenen una agressivitat del clima tan forta, no? Clar, o sigui, això té dues coses. Aquí estem amb... Bueno, no sé si ho heu sentit, suposo que sí, que Catalunya o aquesta part del Mediterrani es veurà molt afectada pel canvi climàtic. En el futur serà un dels llocs on més canvi de temperatura hi haurà. Llavors, clar, com més et desplaces de l'òptim climàtic, més lluny estàs de la teva genètica d'avui en dia i més has de canviar. I, a més, ens trobem un panorama que a la costa la velocitat del clima serà menor dels Pirineus. O sigui, les poblacions del Pirineu hauran de canviar més ràpid, perquè ho hauran de fer al mateix temps, que les de la costa. I també són les poblacions que estan més fragmentades. I saps si s'està executant alguna mena de projecte per protegir el faig davant aquest canvi climàtic o aquesta regressió aparent de les poblacions? Sí, de fet, ara amb el Parc Natural de l'Alt Pirineu, el que hem fet aquest any és desenvolupar un projecte en què vam recórrer diverses fagedes aquí a Catalunya. No vam venir aquí perquè ens quedava ja molt lluny com per arribar-hi amb el temps que teníem, i ens vam dedicar a agafar plançons, que ara hauríeu de veure una foto a la pantalla. Sí, ara l'ensenyarem. I bé, aquests plançons, o sigui, del faig acabat de germinar, en 1 o 2 anys, els vam transplantar al bosc de Virós, en una de les fagedes del Pirineu, l'única del parc, i llavors també els vam deixar, l'altra meitat de tots els que vam agafar, en un hivernacle a Barcelona. La idea és veure quina població respon millor amb un període de canvi climàtic, diguem que seria el que tindríem a l'hivernacle, molta calor, poca humitat, poca pluja, i quina població respondria millor si ara la plantéssim a Virós, per si mai s'hagués de fer un recanvi de plançons en aquella fageda, que vol dir, bàsicament, agafar llavors d'un lloc, portar-les a un altre i plantar-ho allà. I així ja Quina és la població que estaria millor adaptada a aquesta fageda concreta que està adaptada on parir el canvi climàtic i regressió poblacional? Sí. Exacte. I encara no se saben els resultats d'això, imagino. Bueno, amb això hi estem treballant ara. Sí, ara ho estem acabant. Pròximes entregues. Exacte. Sí, ostres, molt bé. Clar, ja hem dit que a Europa hi ha bastant faig, però aquí, ja hem parlat, hi ha fagedes localitzades. També suposo que el calentament global té a veure amb això, i també la història de com s'han format aquestes fagedes segur que és molt interessant. Tu ho has estudiat, no, això, Josep? Sí, pel TFM ens vam dedicar a mirar tot el que és la filogènia, que és un arbre genealògic de les fagedes catalanes, i llavors a intentar datar, tot i que això encara estem treballant-ho perquè és molt difícil fer els models i fer-ho bé, però vam aconseguir fer unes datacions una mica de quan van aparèixer cada fageda a Catalunya, o cada grup de fagedes. I què heu trobat? Teniu una hipòtesi o teniu alguna dada que ja podeu dir, ostres, doncs, per exemple, la genètica d'aquesta fageda s'assembla molt a d'aquesta i podria provindre d'aquesta? O sigui, com és la genètica de les nostres fagedes? Aquí hi ha dues coses interessants. Tot ve del Montnegre. O sigui, al Montnegre ara hi trobem una taca de faig, molt localitzada, molt petita, perquè està tocada al mar, o sigui, allò és... Jo no hi he estat, però suposo que és roure i arbres així mediterranis.
i allà ja faig. Bueno, Molt fins poc ara... faig, molt poc faig. I tot el faig que tenim a Catalunya ve d'aquí. Tot el faig que ve de Catalunya té com a base a l'arbre el Montnegre. Carai. I abans del Montnegre, una fageda que hi ha molt a prop de la Jonquera, bueno, Sí. fageda, fajos, Sí. perquè no sé, allò bosc ben bé no sé si és com a tal, però sí, o sigui, va venir de França, va entrar per la Jonquera, va baixar fins al Montnegre i del Montnegre al Montseny, una mica com l'AP7. I una pregunta. Sí. Clar, és a dir que no és el mateix que hi hagi fajos a que hi hagi una fageda. Quines condicions s'han de complir perquè nosaltres diguem, val, estem en una fageda? Ui, jo aquí no em posaré tampoc amb la feina dels botànics, però clar, si trobes això, una fageda composta o 4 fajos enmig d'una roureda, dir-li malló fageda, Clar. a mi m'he de que no. No quadra. No quadra. No quadra. Clar. Una cosa que ens has comentat abans és que el faig és una espècie que és abundant a Europa i que és molt important o rellevant a nivell econòmic en termes d'espècies d'arbres. Sí. Com és això? Perquè això és una cosa que m'ha sobtat. Jo sé que la fageda és important perquè és un hàbitat que aquí a Catalunya és emblemàtic, això que deies de distribució i que ens està estudiant, ajudant a veure com està afectant el canvi climàtic als nostres boscos, però a nivell econòmic per què és tan rellevant aquesta espècie? Bona fusta. Bona fusta. Bona fusta. En pots fer mobles, taules... I vull aprofitar, perdona, que et talli. Digues, no, Vull digues. aprofitar per fer-te una altra pregunta que li he fet abans al Max i no hem sabut respondre. Normalment, quan anem a un bosc a fer el que sigui, col·locar càmeres de fototrampeig per veure la fauna, a enregistrar ocells, el que sigui, trobem que hi ha un sotabosc molt dens. Com és que la fageda no és això? O sigui, ara m'hi al nostre voltant i és fàcil caminar entre els fajos, en aquest cas. Això anem a una roureda, per exemple, i sí que ens trobem que hi ha molta mata, molt sotabosc, que dificulta el moure's dintre la zona. A veure, jo aquí, per exemple, no, o almenys no ho he vist tant. Si te'n vas, per exemple, a la fageda de Carlac, que està tocant a França, sí que la trobes els fajos, per exemple, associats a grèvol, als marges, però a la que et fiques a dins la fageda et passa el mateix que aquí, que ja faig i ja està. La raó exacta no te la sé dir exactament, però sí que el faig és un arbre molt competent i amb un ambient on s'hi troba bé són tot per davant. O sigui, a nivell de competència el faig i l'avet, que també si vas amb una batosa és avet i ja està. Sí. Doncs el faig és encara més competent que l'avet. O sigui que si les condicions són favorables, el faig és una espècie la més eficient de totes, és a dir, es menja el territori qualsevol altre. I anem una miqueta més al concret. Ara mateix estem a la fageda d'en Jordà. Això no és només conegut pels iogurts i pel fajo, sinó també perquè aquí hi ha molts volcans. Estem en una zona que és que té un passat volcànic, és molt significatiu, no? Just ara entenc que aquesta fageda o aquest bosc va aparèixer després d'aquesta etapa o aquestes erupcions volcàniques que hi ha d'haver-hi a aquesta zona, o com és això? Doncs mira, jo també pensava això quan vaig començar a fer el TFM i les simulacions i els models sembla indicar que no, sembla indicar que això, o almenys potser ara mateix no on estem, però sí que les fagedes que estaven aquí, la Garrotxa, inclosa la del Cadí, ja estarien aquí fins i tot abans del màxim glacial, que això va ser fa uns 26-24.000 anys, i la datació que vam fer d'aquesta fageda és de fa uns 29.500 anys. Sí, ara ho hem de refinar, vull dir que fa tant pinces, però apunta que va aparèixer això fa molts anys. Ostres, aleshores, segurament quan es va erupcionar el volcà, o els volcans, perquè aquí n'hi ha bastants, diguéssim, es va tapar tot el sol i després aquests fajos que tenim aquí segurament vinguin de poblacions properes. Sí, clar, tot això. Aquí, òbviament, que hi va haver la colada i ara estem sobre lava. Aquí va entrar tota la població després, evidentment. Però sí que zones circundants on no hi va arribar el magma, doncs pot ser que ja hi fos, sí. Bueno, doncs esperem que us hagi interessat. Ja ens explicaràs més coses, Josep, quan publiquis alguna cosa més. Sí. Que havies publicat alguna cosa ja? No. Però estem Estava en ella, no? Ahir. Estem enviat a veure si l'accepten i llavors ja a veure què diuen. Molt bé. Bueno, sembla que el tornarem a veure a l'Oz Volterra, el Josep, no? Segur que sí. Sí. Doncs res, un plaer, moltes gràcies. Molt bé, igualment. I res, això ha estat tot de moment, no? Sí. Doncs vinga, fins la pròxima. Veiem. Vagi bé. Adéu. Com faig, això? No, és broma, ho tinc tot guardat per ficar-lo a la bomba.